Quan Tàpies va fer aquest conjunt d'obres, es trobava en un moment vital important. L'any abans s'havia inaugurat la fundació que porta el seu nom, hi havia exposicions seves arreu, rebia premis... En definitiva, Tàpies, que aleshores s'acostava a la setantena, era un artista reconegut. Tot i així, tot i aquest reconeixement, en les obres d'aquest període s'hi troben referències constants a la mort, i més específicament referències al dolor, el dolor físic que porta implícit a la vida. No és, però, una al·lusió al dolor per victimitzar-se o per abandonar-s'hi, sinó un ser-ne conscient per trobar maneres de conviure-hi, de superar-lo i d'aconseguir la felicitat. Com si, conscient del pas del temps, de l'envelliment, de la malaltia i de la mort, Tàpies es preocupés per deixar un testament vital i artístic. Aquestes obres tenen la particularitat que estan fetes sobre un material tèxtil sintètic que Tàpies feia servir per cobrir i protegir el terra de l'estudi. Són tèxtils de diversa mena i qualitat, de plàstic, de cuir sintètic, de cotó i de polièster, i és un material fràgil, informe i tou, que es cargola pels extrems i s'ondula. Està en la línia del seu treball en paper cartró, amb llençols, mantes i lones, amb escuma, és a dir, aquest interès per la fragilitat i la irregularitat dels suports. Doncs l'any 90 vaig començar a fer una sèrie de gran format, el senyor Tàpies, i com eren planxes molt grans, que eren amb trossos de 2 metres per 2 metres, vam decidir fer-ho a Campins, al final de l'estiu, quan havia acabat la seva producció anual. I aleshores, com l'àcid que s'ha d'utilitzar per fer aquests grans formats és nítric, i dintre del meu taller pues era impossible, vam decidir fer-ho a plein air, no? Allà a Campins. I llavors es va cobrir el terra, perquè el terra és de toves, que és una terra cuita, llavors vam mirar de protegir aquest terra. No? Llavors el Toni, que era l'editor, el fill del senyor Tàpies, va comprar en un magatzem de materials reciclats o un drapari de poble, no recordo bé exactament, una mena de teixits industrials per cobrir-ho. No? Però, esclar, aquests teixits pues, van estar sotmesos a, pues, a l'acció dels accidents de treball, no? Pues, com queien, em queien els vernissos, em queia el sucre, que és una tècnica que s'utilitza per fer l'aigua tinta, i llavors aquest terra va anar agafant pues, com un cos de taques i al mateix temps com un mordent que va fer que, per exemple, amb aquesta imatge pues, s'hi enganxessin fulles dels arbres que queien, que llavors el senyor Tàpies les va aprofitar, les va incorporar a la seva obra. No? I, per exemple, una cosa molt curiosa va ser que un dia pues, vaig tombar una ampolla de laca de bombetes, que és una mena de vernís que s'utilitza per protegir el revers de la planxa perquè no l'ataqui a l'àcid. No? Llavors, per això, en algunes peces hi ha aquests verds tan agressius, tan forts, no? tan estranys dintre de l'obra del Tàpies, no? Però que ell, amb la seva saviesa pictòrica, els va saber com incorporar o aprofitar. A causa d'aquest caient ondulat i tou, gairebé com si fossin talons, algunes d'aquestes obres es van fer servir com a elements escenogràfics d'Event, un espectacle de dansa que la Merce Cunningham Dance Company va presentar al Mercat de les Flors el 2009. Una d'aquestes obres va ser Cara. Des dels inicis de la seva trajectòria artística, a la dècada de 1940, Tàpies no va deixar de representar-se. Els seus autorretrats són a la vegada un exercici d'introspecció i una invitació a mirar, particularment en aquesta cara, en què el rostre apareix mig partit just a sota dels ulls.